L'Ajuntament de la Ràpita treu a licitació el projecte per remodelar la piscina municipal situada al Parc del Garbí. El projecte surt a licitació amb un valor de prop de 900.000 euros per executar la reforma integral de l'equipament municipal i que contempla totes les actuacions necessàries per reformar l'equipament esportiu. La piscina de la Ràpita té 20 anys i, per tant, té algunes deficiències que se veran solucionades i es veran millorades en aquest arranjament integral que l'Ajuntament ha licitat, aquest projecte que els propers mesos es començarà a executar i que pretén millorar les condicions de la piscina. Aquesta remodelació integral de la piscina comportarà un gran canvi, ja que se substituirà la coberta actual per una coberta telescòpica, fet que a més ajudarà a reduir els costos energètics que suposava l'actual coberta i fer-la així més respectuosa en el medi en línia dels objectius de desenvolupament sostenible. La coberta de la piscina de la Ràpita és un globo que per una part consumeix molta energia, en aquest cas gasoil. Canviem aquesta coberta, posarem una coberta telescòpica i en aquesta coberta telescòpica aconseguirem reduir el consum energètic i sobretot aconseguirem millorar el confort per als usuaris de la piscina. El projecte també preveu les millores en els accessos i la zona de vestidors, així com la construcció d'una piscina annexa per fer noves activitats. A més, aquest canvi de coberta continuarà possibilitant que a l'estiu la piscina estigui descoberta.